Bé, creiem que 25 anys mereixen un poc més de temps i per això passarem una estona aquí al plató amb Guillem Morlà, que és president de Somriure Mèdic. Bon dia, Guillem. Bon dia, Marta. I enhorabona per aquests 25 anys. Moltes gràcies. Guillem, per començar, en un dels agraïments que vos dediquen les famílies a la vostra web, llegesc això. Perquè en un entorn on predomina el dolor i la por, els pallassos sou capaços de capgirar la situació i crear per un instant un ambient màgic on sols predomina el somriure i la música. Per tant, realment seguim confirmant que les emocions positives van estar també lligades a la salut física. Efectivament. I està ben comprovat des de fa temps que el somriure canvia l'estat d'ànim de la persona i no només canvia l'estat d'ànim del nen malalt, que és en qui principalment mort dirigint, perquè Somriure Mèdic mort dirigint més a nens i nines hospitalitzats que no a gent major pesada que ens la demanden, que ja en parlarem. Però la veritat és que quan un nen està malalt observa molt son pare i sa mare. I son pare i sa mare, si estan preocupats per la malaltia del nen, estan angoixats i angoixen el nen. I què passa quan entra una parella de pallassos? Que canvien aquest entorn a dins l'habitació, el nen somriu, veu que els pares somriuen i se canvia totalment. Tot el clima se transforma. Llegeu una altra frase, Guillem, des de la vostra web també, una altra dedicatòria. Un nen abans d'entrar a quiròfan, mamà, tranquil·la, me'n vaig amb el pallasso a quiròfan. Vos demanen, però, me deies, a més d'infants, els adults, que també els dediqueu uns minuts d'entreteniment, d'esbarjo en els adults. Com és això i en quin punt ho teniu? La veritat és que aquesta demanda és de cada dia més creixent, sí. A tots els hospitals públics allà on anem, però de moment no tenim ni recursos ni programes adequats per poder atendre, diríem, aquesta demanda per la gent major. Ja mos agradaria. I la idea seria, dins, potser dins un objectiu, dins mig plaç, crec que seria per arribar a aquesta gent. Què faria falta perquè això fos possible? Més finançament, Guillem? Sí, més finançament sobretot, perquè la veritat és que hem de pensar que els nostres pacients no paguen, o sigui, els nostres usuaris no hi ha cap que pagui. Entonces, nosaltres hem de cercar finançament a través de l'administració, a través de béns propis, socis i empreses que dins la seva responsabilitat social corporativa mos dediquen una petita part dels seus beneficis. I avui vull dir que la nostra il·lusió seria arribar a un 33-33-33, o sigui, de socis i events propis arribar a un 33% de financiació, un 33% de l'administració i un 33% del món empresarial i donatius. Per desgràcia, estem un poc lluny d'aquí, perquè estem un 25% de l'administració, un 26% de béns propis i un 47 o 8 de la part empresarial. I això preocupa perquè quan hi ha una crisi pot tenir una baixada d'aquestes coses. Aquí fem una crida, per tant, a l'administració i a la societat en general, que se facin socis. Jo la faig a la societat en general. La veritat és que crec que és importantíssim que s'impliqui tothom. El món empresarial i les persones particulars, perquè crec que molts són beneficiaris i crec que han de valorar el que estan fent dins l'hospital. Per tant, ja s'ha cridat, la faig a tots, a l'administració, en el món empresarial i en els particulars. Guillem, confirmam això, estàu a tots els hospitals públics de les illes, per tant, a les tres illes, sí, és així? Sí, efectivament, estem en tots els hospitals públics de Balears, excepte a Formentera, que per mi hi ha un petit hospital, però allà no arribem perquè tampoc crec que no hi ha massa nens hospitalitzats en aquella zona. Amb la sanitat privada teniu alguns contactes, alguna mena de col·laboració? Com està això allà? Vegades, perquè també infants hospitalitzats, sí, hospitals no, privats. Sí, però no m'ha arribat a concloure mai per arribar als hospitals privats. S'han fet intents, però de moment no han arribat a bon part, la veritat. Ja mos agradaria també, perquè el que passa és que també els hospitals privats haurien d'estar disposats a posar recursos, perquè si tu ajudes a que un nen se recuperi més aviat i que els tractaments siguin més efectius perquè hi ha un pallasso que ajuda, també haurien de portar el seu granet d'arena. Esperem que arribi. Hi ha resistències, veig, com també n'hi hagué fa 25 anys quan començàreu, perquè ara és molt bo de fer parlar de Somriure Mèdic, però no ho devia ser quan començàreu. Bueno, és que hem de pensar una cosa. Si jo fos metge, també hagués tingut resistències. Sí? Si jo... En el principi hem de pensar que teníem un hospital de Sant Dureta, allà on, en els passillos, hi havia un quadre amb una infermera que demanava silenci. Silencio, por favor. Silencio, por favor. O sigui, i tothom entenia que dins un hospital havia de ser una cosa silenciosa, una cosa tranquil·la i tal.
I després fiques un pallasso en les seves sabatotes, en els seus instruments, cantant i fent renou, jo entenc que un metge de tot d'una li ha de costar entendre això. Fins que després vàrem aconseguir fer-los entendre que eren professionals, que tenien la seva formació, que sabien desinfectar instruments i en una paraula, que tenien la formació adequada per fer una actuació personalitzada en funció de cada situació, de cada nen, el metge, la veritat és que actualment, de cada dia més, molt demanden a cedir en el moment que els han de fer una intervenció determinada a un infant. Clar que sí. Guillem, tot això, aquests 25 anys, aquesta trajectòria, aquest esforç de 25 anys, tindrà una consecució que serà una gala allà on celebrareu aquests 25 anys. Conta'm-nos aquesta part. Efectivament, dissabte, dia 9, a les 6 de l'hora baixa, en el teatre principal, hem muntat una gala, jo diria que no és una gala a l'uso, del que entenem a vegades com a gala d'actuació musical, d'artistes coneguts i tal, sinó que s'ha muntat un espectacle teatral, poètic, emotiu, en són mateixos pallassos de Somnis Amèrica. Actuaran tots els pallassos de Somnis Amèrica i en aquest muntatge teatral que han fet comptaran la història dels 25 anys de Somnis Amèrica. Jo crec que no hi pot haver millor actuació que comptar la història de forma teatral per tot el públic, perquè tothom ho entengui. Entenc que les entrades estan a la venda per tothom que hi vulgui anar. Efectivament, i comença a estar bastant ple, per ser, me consta que encara en queda qualcuna, però per tant, si qualcú vol venir, li recomano que faci via, que vagi a les taquilles del teatre principal o a través de la pàgina web del teatre principal també se poden comprar, i els preus són superassequibles, van entre 8 i 12 euros. Fantàstic. Que sigui un èxit, Ida, i molt d'anys per aquests 25 anys. Moltes gràcies i que puguem celebrar molt més, perquè, per desgràcia, no crec que Somnis Amèrica deixi de ser necessari, perquè mentre hi hagi nens malalts serà necessari. Moltíssimes gràcies per ser aquí amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Gràcies, Guillem.